Com se diu vostè? I quants anys té? Jordi Puigrodon, I quants Rosselló, I quants anys té? 90. També 91. I els El mateix que ell, és tot igual. Com ha dit Puigrodon? Puigrodon, tot junt. Amb accent? Sí, Perfecte. Expliqui'ns una miqueta en quin refugi baixava i quin record ne té. molt bé. Jo a casa meva vivíem a la Font Vella que dèiem. Allà ho teníem molt dolç per anar a la plaça de l'Ajuntament. A la plaça de l'Ajuntament hi havia el refugi. I allí ho teníem molt dolç per baixar cap baix. Ja no calia que baixéssim cap aquí. A la més mínima que ens notàvem, cap al refugi. Espantat, això no cal dir-ho. Surto de menjar, estraper-lo a tot taco, de tota manera. Però la persona que fumava se tenia amb la targeta a buscar un tabaco a l'estanc. Llavors, un pa negre no poder més, i el pa que et donaven un trosset així. Passava molta gana, molta, en tots els sentits. I quan te tocaven la sirena i tot això, jovenets, 4 anys o 5, i em direu vosaltres, què faràs? Corre de seguida cap al refugi. Te trobaves baix al refugi, uns 25 o 30, depèn. De modo que gent estava pel poble, n'hi havia que anaven cap al camp, per això tot sempre amb la por al damunt. Després, l'estrapel·lo aquest que portaven feia cap a la església. Allí hi havia l'estrapel·lo de tota manera, de l'oli, del pa, del vi, i allí anaves fent tantejos, tu entregaves una cosa, ells te'n donaven una altra. I així anaves passant els anys aquells de la guerra. Avui baixarà amb aquest. Encara no hi ha baixat. No, avui si puc baixaré baix, on baixaran. En quina sensació hi entra? Perquè clar, ara en té 91, han passat uns anys des de l'última vegada que m'han trobat. Quan sigui per allí, com me baixarà amb ell, Jordi, que no para de dir-m'ho. O tu també, sí. No sé si ho viu amb emoció, el fet de poder baixar. Sí, em fa gràcia baixar per veure com va quedar aquest d'aquí. Restaurat, que em van explicar que havia quedat tan maco, també, m'agradaria veure-ho. Ara, si hi ha moltes escales i veu que no pot ser, ja el callo. D'acord?